idea em ve, però després em documento. I allò que vull dir, busco, tinc una noció per on vull anar, potser escric alguna cosa, però després on ve la simbologia, però tot el que ella ha dit sembla que tinguis els meus apunts quan faig un llibre. Que no és el cas. Però sí, molt ben estudiat, molt ben tot desgranat. I el que jo intento és arribar a tots vosaltres. Ah, ho pots baixar el so? És que volia que veiéssiu els quadres per si feia referència i així una mica tot el que ella ha dit ha complementat amb després que m'escoltareu llegir. Vale. Bé, ja m'he tranquil·litzat una mica perquè m'he emocionat molt. Vull agrair al Vinceu l'oportunitat de ser aquí, que em feia moltíssima il·lusió, a tu, Anna, per descomptat, per aquesta meravellosa presentació i la feinada que has fet, perquè fer això no és fàcil. Ella no m'ha preguntat res, ella s'ha posat a estudiar els meus poemes i ha fet això, és una crac. Bueno, al final m'engreixaré. No, és veritat. Bé, ara nosaltres us oferirem un recital de les poesies, que l'ordenarem igual que l'Anna us ha explicat, amb les tres parts del llibre. Doncs anirem dient la part del llibre en la que entrem, el títol, i llavors recitarem el poema. Per fer això ens acompanyaran el Genís Lleopard, i el Genís a la guitarra i l'Oliva al piano. El Genís ha composat les músiques que escoltareu expressament per aquests poemes. Em pregunten a vegades això d'inspirar-se, no? Tot és com una roda, un ens inspirem a nosaltres. Jo m'he inspirat en aquests quadres, el Genís s'ha inspirat en les meves poesies i el que pretenem és gaudir-ne tots. Abans i després d'aquest recital us oferirem uns poemes cantats, ho farà la Teresa de la Torre, no la veig ara, està allà, la Teresa cantarà, i el Xavier Algans tocarà el piano. La Teresa ha fet enregistraments tant discogràfics com per ràdio i televisió. Ella ens cantarà poemes de poetes catalans musicats per Toti Soler, Agustí Fernández i Quico Pi de la Serra. La tria l'ha fet basant-se en la temàtica dels meus poemes. És a dir, són cançons que parlen de dones, o bé des d'una vessant intimista, utilitzant la natura com a símbol o referent. De Joan Vergés Calduc, dos poemes, Petita i Blanca i En dius que el nostre amor. De Josep Palau i Fabra, poeta que admiro i del que he après molt llegint-lo, Ombra d'Anna. De Maria Mercè Marçal, Cançó del vers sense por. I aquí us volia dir una cosa, malgrat la filla de la Maria Mercè Marçal es digui Eura, jo no vaig pensar en ella per res per posar el títol del meu poemari. Dins meu hi havia totes les Eures de la pintora Maria Rosa Vila. Això són Eures, són bocins d'Eures, fragments d'Eures, ella s'acosta a les Eures i fa aquests dibuixos tan genials. Això també... Hi havia totes les Eures d'ella i després hi havia la filla de la Magda i el Jordi, que es diu Eura, i a partir d'aquí vaig decidir el títol. Vaig fer la simbologia Les dones som com Eures i hi ha dones que es diuen Eura, però no hi era, em sap greu. La gent m'ho diu, però no hi era. També cantarà la Teresa una breu cançó de Federico García Lorca, perquè és el poeta, per mi és el meu poeta, m'ha influït moltíssim, m'agrada molt, i li vaig demanar a la Teresa que cantés breu, però no podem estar aquí moltes hores i anirem fent un tas d'aquí i un tas d'allà. Vull agrair a la Pilar, a Pilar Valero, tot el que m'ha ajudat per organitzar aquest acte, per poder ser aquí. També vull agrair a la Carme Rosanes, que ja veureu, ha fet uns punts del llibre preciosos. La Carme també pinta. No sé què passa, que les meves poesies últimament estan envoltades de pintors. Perquè aquí està amb nosaltres
a Marite, que amb ella i en el seu estudi, segur, vam portar una exposició basada en aquest llibre, en el de Sexe mòbil singular. Ella també és pintora. Bé, es tracta de que tots ens expressem d'una manera o d'una altra. Bé, crec que... Crec que ho has explicat tan bé, que hi ha poques coses més tinc a dir. I doncs passem a la música. Passem a la música. Aquest és el quadre del son de Cubà. De les guaiaves. De les guaiaves. Més eures. Jo agafava un quadre, me l'anava mirant i mirant i pensant i deixant que el quadre es fiqués dins meu, i no sé per quina raó, al mirar-me anava trobant la vida d'alguna dona que jo coneixia. No sé per què m'ha passat això, perquè podia haver-se'm vingut al cap qualsevol altra cosa, però a poc vaig anar explicant doncs, això, les dones i les vivències de les dones, fins a arribar a Dones d'Eure. Bé, ara passem a la part musical. Doncs bé, donem pas als músics.